passar al camp de batalla. D'avui, és el nostre últim entrenament. Ens passarem tota la tarda anant plaça amunt i plaça avall. Des d'ara fins després demà. Plaça amunt i plaça avall. A no ser que algú tingui alguna cosa millor a fer, esclar. Jo, però! Què? Jo! Tinc un flashmob, senyor! Al poble del costat fan un flashmob! Un flashmob? Sí, un ball, m'agrada ballar! I prefereixes anar a ballar que passar-te tota la tarda anant plaça amunt i plaça avall? Sí, senyor! Doncs, vés a ballar! No passa res. No passa res perquè hem quedat els millors, els soldats més valents i els que no tenim cap flashmob. Preparats, soldats, per passar-nos tota tarda plaça amunt i plaça avall. Què passa? Capità, jo volia anar a la peluqueria a tallar-me les puntes. Les tinc molt obertes, senyor. Estan molt obertes, aquestes puntes? Sí, miri, i m'han dit que a la guerra no hi ha peluqueria, senyor. Així no pots anar a la guerra! Més que te les tallin. Gràcies, senyor! No passa res. No passa res perquè tots nosaltres vam anar a la perruqueria i no tenim cap flashmob. Ningú! I estarem tota la tarda plaça amunt i plaça avall. Cara a cara, i no per padejar. Un home que ha demostrat
Absolutamente.